Maneres de fer. Benvinguts i benvingudes a Maneres de fer. Un podcast on parlam dels costums, les tradicions i tot allò que envolta la cultura eivissenca. Maria, com que aquesta conversa ha començat amb ciència i remeis, si van lligats o no, ara estava pensant, per exemple, en tot el tema de l'atzavara, l'aloe, que en diem ara, que s'utilitza en moltíssims productes cosmètics, i també vàrem parlar de la bava de cargol. Ens podries parlar una mica d'aquests remeis que realment s'han comprovat que científicament... Fantàstic, molt bé. M'agrada molt que facis aquesta pregunta. Sí, tant una cosa com l'altra han existit la bava de cargol o el suc de l'atzavara. Jo crec que ha existit sempre. L'atzavara té dues maneres d'aplicar-se. Una seria el suc de l'atzavara pròpiament, que seria l'equivalent a l'aloe vera, que avui en dia està tan de moda cosmètica. L'atzavara a Eivissa es feia més escalfant una fulla d'atzavara, l'escalfaven i la posaven damunt d'un colp o damunt d'una torçadura d'un peu. Però sencera, sense buidar-la, perquè jo quan l'he utilitzat, he utilitzat-lo de dins. No, però això explica aquest altre ús. Però llavors sí que hi ha també el suc com a untura, com a pomada. Exacte, sí. Sobretot per crems. Quanta crema, sí, a mi funciona genial. Exacte. Sí. L'altre cas que tu has parlat, que és la bava de caragol, jo, la primera informació que vaig tenir sobre això em va deixar una mica impactat, perquè no estava preparat per escoltar això. No? Diu, mira, quan te fas una ferida, agafes un caragol ballarenc, això són els d'esclavamolla que hi ha a les parets. Sí, aquests més petitons, més petitons, el xafes i te'l poses damunt la ferida i embenat. I en 7 dies et queda tot curit, és a dir, tot curat. Sí? Clar, el primer dius, un caragol aquí. I després un altre em va dir una ovella badega. Una ovella badega són les baboses. Sí. Que és com un caragol sense clova. Per tant, encara més directament. Ai, amb l'angúnia que em fan. Clar, veus, això? Tothom fa una carussa i diu, no, quan parlem d'això. Sí, però, fixa't tu, ara en la modernitat resulta que vas a una farmàcia i tens tota una línia de cosmètica. Caríssima, em sembla, a més a més. Caríssima, basada en la bava del caragol, no? Sí. Per tant... Sí que tenim ciència. La ciència ja fa molts anys que es coneixia i que estava aplicada. I alguna altra que ara jo no hi pensi o que no ho sàpiga, alguna que t'hagi també copsat, que t'hagis trobat o que t'hagin contat, que dius, això no ho havia sentit mai. Els dragons. Els dragons, clar, gran tema. Els dragons també, aquest animal tan temut, que fa tanta por. A mi m'encanten. Els dragons, clar, són uns bons amics perquè t'eliminen mosquitets, no? Però la gent li té pànic al dragó. Sí, els rèptils en general, no? La gent li fa molta angúnia. Sí, perquè aquí només hi havia dragons i sargantanes. Sargantanes no, però els dragons sí. I perquè els dragons consideren com una encarnació del dimoni. Jo crec que això està agafat de les paraules que s'han anat escoltant dels capellans damunt de la fi del món i els dracs. I les serps, no? Tot això és material que surt de l'Apocalipsi i de la fi del món de Sant Joan, de l'Evangeli. I això ha calat dins la gent. Per exemple, per els crems també es fregien 7 o 9 dragons petits amb oli bo, amb oli d'oliva, i això feia com una pomada que es guardava dins un potet
i s'utilitzava també per les cremades i per desinfectar ferides. No havia sentit mai, pobrets dragons, monos que són. Sí. I coses més estranyes, com l'oli de ratolí. Què dius ara? Oli de ratolí pel mal d'orella. Ah, de debò. A casa em posaven un all, l'abuela me posava un all i va perfecte, jo al meu fill li he fet i va genial. Un antibiòtic, clar, Sí, és sí. l'antibiòtic de tota la vida. Sí, sí. Imagina't. I per la tosferina, brou de ratolí. Brou de ratolí. Caldo de rata. Què dius? Ui. Sí. Bueno, clar que les rates aquí també eren de camp, eren com un altre animalet. Exacte. No és les rates de ciutat. Exacte. És com un altre animalet, no? Perquè de fet no tenia... Entenc que no tenien les malalties que tenen les rates aquí. I després una altra malaltia que té molta història, és molt interessant, són les berrugues. Clar, les berrugues apareixen d'una manera misteriosa i màgica que ningú sap ben bé què és, no, això? Bueno, deien la Inquisició també que per allà entrava el diable, no? Per ser berrugues, potser per això. Per això és que com que té un origen desconegut, un pot pensar de tot, no? I les berrugues, aquí també se mescla tot. Trobam ciència, per exemple, una manera de curar-les era agafant una garrova verda, la trencaves, la parties i te posaves el suquet damunt la berruga. I el suquet de garrova verda te secava la berruga. Després hi ha una altra fórmula, també amb la garrova. Agafaves la garrova, la parties, t'untaves sang de la berruga i enterraves la garrova. Quan la garrova s'havia podrit, desapareixia la berruga. Ah, sí? I una altra, totalment superstició, perquè vegis tots els graus. I això de les berrugues ho sabíem amb la llet que surt de les figues, no? Aquella llet, la lletrera, clar. sí. M'anaves a contar una darrere. Sí. Agafaves 3 pedretes Sí? d'un camí, les untaves amb sang De la berruga? de la berruga i les deixaves com si fos una torreta Sí. a una creuera de camí. I tu Te n'oblidaves. no t'havies de girar endarrere per res. I la primera persona que passava i tombava les pedretes se n'enduia la berruga i tu en quedaves net. Oh, per això ser molt dolent. Passar-li la berruga a un altre, em sembla que m'agrada Això més. funciona molt, però amb els rituals de sanació. Passar-li un altre al mal. Sí. I una altra també fantàstica, ara que em ve al cap, i és, agafaves una fulla de mata, la untaves també en sang de berruga i la tiraves dins el forn i te giraves tapant les orelles, no havies de mirar per res, t'havies de tapar les orelles perquè ella feia un tron, una Que explosió. explota, no? Sí. I era la part curativa de la berruga. I lligat a les dones suposo que hi ha molta més superstició com els homes, no? O pel fet de naixements, o embarassos, o... Tu, no? Això és un temazo, no? També que diríem ara... Aquest és un altre. És un altre tema fort, no? Sí. Hi ha molta cosa sobre la dona embarassada. Clar, la medicina no té només la part curativa, també hi ha la part preventiva. Que és la que hauria de ser la medicina. Que hauria de ser. No? Com els xinesos. Ja diu el refrany, val més la que guarda que no la que cura. I efectivament, per aquí va la cosa, no? Si amb les dones, una dona embarassada, per exemple, havia d'anar molt en compte a no menjar, per exemple, una taronja que tingués grills bessons. Què dius? Per exemple, les taronges nàvels tenen aquell culet que si l'obris té uns grills petits. Això duia mala sort. I quina era la mala sort? Que podien néixer bessons. Néixer bessons, per una part, era una gràcia de Déu, un regal de Déu, però per una altra era
Més boques a alimentar? Un fet terrible econòmicament, Clar. difícil, risc també pel part de la mare, Clar. i es considerava negatiu. Tan negatiu com, per exemple, podia ser néixer amb un gep a l'esquena. És a dir, era una deformació. Tenir bessons ho consideraven així. Sí. La part curiosa que interessa és que aquesta mateixa deformació, per una altra part, té un aspecte positiu que és un potencial curatiu. Per exemple, els bessons es buscaven per assegurar un bon part, o fins i tot per treure reuma de l'esquena. És a dir, que un geperut d'afunyàs l'esquena era curatiu. Però això és molt curiós. Sí, sí. És com el yin-yang. Sí. No? Tu has parlat del reiki abans. Sí, sí. Això també va per aquí. Tot té la part positiva i negativa. No? És un equilibri, és on trobar l'equilibri. Més coses de la dona embarassada, per exemple, la síndria. Moltes dones embarassades no podien menjar síndria. Ah, no? No. Per què? Per la semblança de la síndria dins la vermella i és com la sang i te podia provocar una hemorràgia a l'hora del part. I alguna part del cos, no sé, em sembla que em mencionaves el llombrígol, no? Sí, el llombrígol. Crec que em varàs dir... Sí, el llombrígol també és una part que ningú li dona importància, aparentment, però en canvi amb les criatures se li ha tingut un respecte. Una criatura neix amb el trosset del cordó umbilical que s'estrangula i sabeu que no es pot arrencar, ha de secar per pròpia naturalesa, pel seu procés. Bé, que no hi havia temps antic o no tenien les dones a casa, no tenien ni ioda ni coses d'aquestes, en tot cas feien una aigua de romaní o aigua de frígol o d'herba lluïsa i amb això netejaven. Sí. Era com l'aigua oxigenada i el ioda actual. Sí. Posaven com a secant per evitar que s'infectés i perquè secàs bé i més de pressa, i posaven saba de mata. Agafaven un tall de mata tendra, l'aixapaven, l'obrien i amb una gassa li treien saba i aquesta saba natural directament la posaven damunt el llombrígol. Això curava ràpidament el llombrígol. Bé, però una vegada que havia caigut, primera norma, Déu mos guard de llançar-lo, de tirar-lo. De cap manera. Era preuadíssim. No, perquè era jugar amb la vida i cridar una desgràcia per la criatura. Per tant, què feien? Primer de tot, el guardaven embolicant-lo amb una cinta, amb una veta. L'enrotllaven i el guardaven dins un calaix d'un canterano. I quan la criatura, fos nen o nena, havia complit 7 anys, un dia li treien i havia de ser capaç de deslligar-ho. La veta. I quan ho aconseguia li deien que avui era un dia important perquè quedava clar que ja eren capaços de solucionar problemes i moments difícils de la vida. Potser tenia a veure que hi havia molt de mort infantil i que als 7 anys potser suposava que havies passat aquesta etapa més perillosa, no? No ho sé, jo no ho relaciono per aquí, però hi ha més coses amb això. Què feien quan hi havien... Tampoc no el podien tirar. No, clar, sagrat. I del musguard que ho agafàs un ca o un gat, això seria terrible. Clar. Ho tiraven dins el forn. I aquesta criatura
seria una bona persona i de la casa, cuidadosa de la casa, de la família. O ho tiraven a la mà Ah, sí, també? i seria un bon mariner o pescador. Clar, molt bé. Encara una altra solució que jo l'he provat i una vegada vaig tenir unes berrugues, sempre surten de manera estranya, Sí. berrugues, aquí damunt els dits, i ja no sabia què fer per treure-me-les. En pocs dies es va solucionar. Sabeu com? No? Anant a insistiu a esclovar un sac d'ametlles, Sí? la pròpia polsina que fa l'esclova d'ametlla, Sí? les va fer desaparèixer. I clar, i després pensant-hi bé, dius, si no té res d'estrany, l'esclova d'ametlla es cremava i amb la cendra i amb l'aigua se'n feia lleixiu. Sí, sí, sí. La meva abuela ja m'ho contava, això. Sí, sí. No, per tant, Sí, és com un desinfectant, no? un desinfectant natural, que més volem, no? Clar, i sense fer tant de mal, no? Que a voltes te posen... No, varen desaparèixer sense cap problema i no ha quedat ni cap sema ni res, no? Increïble, sí, sí. També hi havia algun remei que venia de la mà? S'utilitzava algun peix, algun, no ho sé, cargol de la mà o algun per fer sanació, per curar? A veure, ara mateix relacionat amb la mà, per exemple, quin era un perill que podia tenir un pescador? Una picada d'una aranya o d'una rascassa. I per això tots els pescadors sempre porten a bordo una mitja fava, una fava seca, Sí? i aquesta fava se la col·loquen damunt de la picadura i xucla el verí. Ah, I això que vaig a dir ara també és l'oli de gorrinet o de gorrineta. Això és un peix Sí. que té un cap així molt especial. encara n'hi ha? Encara se'n troba? Sí que se'n fa, sí. Hi ha gent que ho guarda, que en té a casa seva. Sí. Quan pescaves un gorrinet o una gorrineta, l'obries i el deixaves secar a la vora de la mà, a sol, i aquest oli que fa el recollien Sí. dins un potet i també era un desinfectant boníssim, molt efectiu, molt bo per les ferides. Ah, no havia sentit mai. Així que sí que també hi ha coses que venen de la mà. Clar, vivint a una illa és que em demanava això, no? Tot estem parlant d'herbes i de... Sí. Doncs també què passa a la mà. Maria, he sentit a parlar d'una cosa que es diu els llorencers o alguna així, però no sé molt bé de què, en què funciona, què és això exactament. Ens ho contes, si ho saps? Un llorencer és aquella persona que té propietats curatives amb la saliva, sobretot per curar ferides de cremades de foc. I aquí també hi ha tot un ritual. Això sí que era un poder que se transmetia la nit de Sant Joan. Sí. Un llorencer, per traspassar aquest poder, havia de ser una criatura que no tingués més de 7 anys, una vegada més apareix als 7 anys, i la nit de Sant Joan havien de recórrer beure aigua de 7 pous d'aigua viva. Per exemple, el pou dels escarabats a Sant Antoni, anant cap a Esbroll, és un d'aquests pous, Esbroll mateix, un altre, i en dijú, és a dir, sense haver menjat, clar. I no sé, jo no l'he aconseguit, si hi havia alguna paraula màgica en aquest moment de traspàs. Però de traspàs del poder, diguéssim, del poder que té un llorencer en un petit, perquè més tard sigui també un senador. D'això també no és història, és actualitat. Altres vegades que he parlat d'aquest tema en un programa de ràdio o per Sant Joan, quan me pregunten coses de la màgia de Sant Joan, he explicat aquest cas de llorencers i llavors la gent m'atura pel carrer i diu: saps que jo som llorencer? Sí? Així que se m'ha molta gent sí? comunicant-me que diu sí, em va agradar molt escoltar això perquè jo som llorencer, jo tinc propietat curativa en la saliva. De fet, totes les mares intuïtivament
quan se'ns fan mal els boixos els hi posem saliva, no? Quan s'han fet un espellat o... Directament. I això és una cosa que no hi pensàvem, és una cosa totalment que ens surt intuïtivament, no? Diríem. Efectivament, així és. Doncs jo per acabar et volíem demanar si ens podies contar algun remei que t'havia funcionat, però ja ens has contat una mica amb ses berrugues. He explicat el cas de les meves berrugues. No sé si s'ha t'acut algun altre o si ens en voldries dir algun altre per acabar. No, bé, jo som molt amic de ses tissanes. Les tissanes sempre són ben acceptades pel cos. Tens tota la raó. No importa esperar un moment d'una indigestió després d'un bon fart de menjar, no? Maria, moltíssimes gràcies. Estaríem parlant hores amb tu. Segur que haurem de fer un altre programa perquè ens segueixis explicant tots els avenços de la teva investigació, perquè em sembla que tens investigació per molt de temps, No acaba mai. Moltíssimes gràcies, Maria. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Aquest podcast s'ha realitzat en el marc de les activitats del projecte Cobertura en Català, una iniciativa de l'Ajuntament d'Eivissa en col·laboració amb l'Associació de Veïns de Figueretes.